Bé, ha sigut un partit estrany en general, perquè han passat moltes coses i en aquests tipus de partits que passen tantes coses, els dominen els equips o els jugadors que tenen potser més bagatge a l'hora de saber què s'ha de fer en cada situació, no? Jo crec que avui jugant contra un equip que sabíem que té un posicionament relativament diferent al que se sol veure a segona divisió B, ja ho heu vist, amb una sortida de 3, amb dos molt, molt oberts a la sortida de 3, molt, molt oberts, amb molt joc interior, 3-4 jugadors amb joc interior, creant situacions de línies de passe a l'esquena, i s'han imposat ells, s'han imposat ells. Nosaltres no ens hem trobat còmodes sense pilota, i crec que el fet de posar-se per davant el marcador en les dues accions que han sigut, doncs evidentment que el partit queda totalment obert, però per ells, per l'Atlètic Balears, pel perfil de jugadors que té, doncs queda totalment tancat. És molt difícil un equip d'aquest perfil doncs remuntar-li. Tot i així, crec que quan hem sabut poder tenir una mica més la pilota, treure'ns aquesta pressió de sobre també, que era molt alta, i superar línies, hem generat ocasions que crec que en Vicent Sabater ha estat molt encertat, perquè podíem haver fet l'1-1 o podíem haver fet l'1-2, i això ens hagués donat també doncs aquesta petita empenta per seguir creient, com ha passat a la segona part. I després, a la segona part, doncs jo crec que potser més ànima que organització, potser l'acció de l'expulsió i el tercer gol, doncs evidentment que ja ha trencat el partit. No, a veure, nosaltres ja sabeu que valorem el resultat i la formació, valorem les dues coses, i la setmana passada l'equip va fer un partit molt, molt seriós, molt, molt seriós, i creia que avui era una bona mostra, doncs, perquè aquests jugadors sapiguessin donar-li continuïtat a aquesta serietat contra un equip que heu vist, doncs, que tant Chando com Jurado com Xisco, jugadors experts i jugadors amb molt de talent i molt de nivell, doncs seria un dia difícil per poder defensar. I això unit també a que Gales doncs ha notat molèsties encara i no està al 100%, doncs no hem decidit fer-lo entrar a la convocatòria. És molt, primer que és molt complicat xiular, i a segona vegada és molt complicat xiular. El que passa que quan portes molts partits i has vist moltes situacions, doncs a vegades a l'hora d'estar pressionat a prendre decisions, doncs no és igual prendre-les aquí a la Ciutat Esportiva, que avui jo crec que seríem 300 o 350, que prendre-les, doncs, per exemple, som malferit amb potser 1.000 i escaig persones en un camp, doncs, que és molt reduït. No és igual. Igual que no és per mi com a entrenador trobar-me aquestes situacions, tampoc ho és pels arbitratges, però no tinc res a dir, és una cosa que forma part del joc, i doncs, aquesta frase que m'has sentit, el que volia era reforçar el nostre jugador, de dir, potser era falta, potser creus que ho és, però no té per què xiular-te-la, amb la qual cosa no era una queixa cap a l'arbitratge, sinó un reforç positiu cap al jugador que s'ha d'apretar i s'ha d'aprendre.